Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Si estem puntuals a la cita, quan arriba el test de magazine a Telesefor, la televisió de Gandia i la comarca, ja saben que també poden seguir-nos a través de la web telesefor.com. Avui anem a parlar de música, d'una veu que de ben segur que els sonarà. Anem a, de moment a deixar-ho ahí, però ja està veient en pantalla. Tal vegada, potser en mascareta, no l'acaben de reconèixer. Jaume Costa, que ens arriba des de la Voz Sènior. Jaume, molt bona vesprada. Com estàs, xiquet? Pues molt bé, encantat. Ja tinc ganes de parlar amb tu, perquè, clar, la repercussió que ha tingut en la teva participació en el programa estatal La Voz Sènior, jo suposo que és més del que t'imaginaves, no? No, no, m'ho imaginava així. No és la primera vegada que em presenta el programa. I en el 2015 vaig estar en coral, no van tindre tanta sort com jo en esta vegada. I després, tots els anys, he anat presentant-me, fins que m'han tornat a agarrar en el programa. Però bueno, sí que esperava la repercussió, perquè La Voz Sènior és un format distint, un format diferent. N'hi ha molt de sentiment ahí, entonces a la gent li agrada molt, al públic li agrada molt. Clar, ara veurem com va ser allò de plantejar-se, no? La primera vegada que vas presentar a La Voz. Però tu, en això de la música, de la cançó, ja portes uns quants anys, Jaume. Tota la vida. Gràcies a ma mare, pues em va portar a aprendre la guitarra en Andrés Martí, que és un guitarrista d'ací de Gandia molt bo, i després em va comprar un piano i vas començar en el piano i ma mare sempre encantava les cançons, jo anava a aprenent-les, o sigui, jo ja portava la música des que vas néixer. I això venia per... n'hi havia algun membre de la família o no? Tu has sigut el primer? El pare de ma mare, mi abuelo, era director de la banda de Paterna. Entonces, claro, i encara tinc els llibres de m'abuelo, del solfeig i tot, els tinc guardat com un tresor i, bueno, de totes maneres, la meva germana Maria també li agrada molt la música, és professora de ballet, la música la portem els dos soles, el resto dels germans, zero patatero, però, bueno, ma mare era l'artista. Tu, Jaume, en La Voz vas com a solitari, no?, cantant en solitari, però tu tens ahí un duo, Jaime i Coral, conta'ns. Bueno, doncs fa 31 anys, una amiga meva em va presentar a una xiqueta molt bonica, 21 anys, era una preciositat, i el Sant Demà li vas dir de ser la meva nòvia, i els 20 dies, 20 o 30 dies, ens van casar, entonces, fins avui. Canta de meravella, li agrada la música, és actriu, portem tota la vida junts, hem viatjat per tot el món, i llavors som Jaime i Coral, que anem per totes. Després, que ara aprofite per dir-vos que estic insistint a l'Ajuntament perquè em deixi fer l'espectacle, un tribut de Víctor i Ana Belén, que portem nosaltres, que estem per tota Espanya, i al meu poble no puc vindre. A veure si, a raïl del programa, fem força, a veure si feu força vosaltres. Has dit un tribut a Víctor i Ana Belén. Anava a preguntar-te referents musicals. Víctor és un d'ells? Víctor, sí. Víctor i Ana Belén, per mi, són referents. José Feliciano, Stevie Wonder, perquè jo estava ara en la ràdio amb tu i en el plató, en la cabina de gravació on teniu, el meu amic José Mi Villar, pobret, que en glòria estiga, em va fer cantar en l'any 85 la de Stevie Wonder, I just go to say I love you, per la ràdio, la van fer en directe per ma mare. Era un loco, José i jo érem locos, estàvem locos. És una passió, la música. Sí, la música és una passió, un mig de vida, un disfrute total. Ara, en aquests moments de pandèmia, Coral i jo estem anant a una fundació en València a fer musicoteràpia per gent d'ictus, gent d'Alzheimer, i m'ho estic passant bomba, és una experiència molt gran, i espero que d'ací hi hagi alguna cosa gran també. Ara que acabes de dir la musicoteràpia,
La música, diuen que és el no té fronteres, és el llenguatge universal. Tu, per els teus anys, també la música, amants a les fieres... N'hi ha moltes paraules frases fetes que són qüestions més que positives sobre la música. Tu no t'imagines la teua vida sense la música? Jo tinc que morir davant del piano, fem xim, pum, i s'ha acabat. No penso deixar mai de tocar el piano i de cantar, i sobretot de disfrutar d'esta vida tan bonica que tenim. Ahí començava tot, no? En aquestes audicions a ciegas. Aquests nervis de veure que estàs tocant, estàs mirant, no es gira ningú, dic, no pot ser això, no pot ser això. Ja en la pujada de la cançó és quan es gira Pastor Soler. I entonces és una alegria, una satisfacció de tants anys, però sobretot és que tota la gent que ens presentem a aquest programa són gent amb molta, molta, molta història darrere. Moltes coses viscudes, molts camins, moltes carreteres, molts quilòmetres. Entonces, claro, el qui guanya dona igual. És que la gent gran, quan estàvem allí, a la gent gran li dona igual guanyar que no guanyar. O sea, guanyar és important, però estar allí, estar ahí i disfrutar de les històries és molt bonic, molt bonic. I a més, estem parlant del món de l'espectacle i ahí també la qüestió de la gravació, de l'escenari, de les llums, de la prova. Això també dona vidilla, no? Tu saps el que me'n recordava en el moment que estava en el plató i estaven tots damunt de mi, fent-me cas, i el tècnic, tal. Jo estava recordant-me de l'any 81, quan van començar 5 amics i jo vam fundar l'Orquestra Monte Carlo, a Cingandia, que vam comprar el primer equip i estàvem il·lusionats, i els primers focos, el meu amic Álvaro, Álvaro Ballester, Vicent Signes, el germà Javier Signes, estàvem il·lusionats, ens havíem comprat 4 focos que no teníem ni peu per enganxar-los, i estàvem il·lusionats. Doncs aquest dia jo estava pensant a recordar-me els meus principis, i la veritat és que és impressionant, un plató, allò és molt gran. Guarda o arreplego que m'ho porti a casa, que és molt bo. Me lo llevo puesto, no?, a casa. Sí, sí, sí. I a més, també va cridar l'atenció, l'audiència es va cridar l'atenció, esa relació com si conegués de tota la vida a Pastora Soler i a la resta de jurat de coach, això també, això ho tenen molt en compte, ese tracte tan campechano que diem així, no? Bueno, ells, la veritat és que no... Teòricament no saben qui som nosaltres, no? El que passa és que nosaltres tenim una experiència, un bagatge ja tan... un camí tan fet que el parlar amb tu, parlar amb la gent és molt normal, no? Entonces, quan ells te responen a teues bromes i a la teva forma i encara que parega un teatre, sí que és veritat que ells necessiten que nosaltres, els artistes, els cantants, els concursants, i donem peu a aquestes coses, no? Entonces, a mi han topat en la iglesia. Comentaves abans, fa un moment, Jaume, esos inicis de l'Orquestra Monte Carlo, sempre es diu, no és un tòpic, vull que m'ho confirmes, si l'orquestra és la millor escola per a un cantant. Home, i molt. Jo m'escolto gravacions dels anys 80 i m'horroritza de lo mal que parlava o lo mal que m'expressava, no? I les tables te fan... és molt important. Estudiar és important. Hi ha que estudiar, deixar-se dirigir, però és molt dur. En aquella època era molt dur, ara és menys dur. Però les orquestres, ahir darrere n'hi ha molta feina, molta feina. Paraves també abans, en el món de l'espectacle en general només es veu el resultat, el producte, però darrere hi ha molts quilòmetres, comentaves. Tornaries a repetir aquest esforç que suposa estar en la carretera? Jo encantat, i en els mateixos companys. Jo m'ho he passat bomba en ells. Seguim tenint amistat en ells, seguim tocant junts. Ens volem molt, ens admirem molt. Jo admire molt a tots els meus amics de la Monte Carlo. I a Vicente Balló, per mi, encara està ahí. Vull dir que això no es pot borrar. I ara que tens ja una edat, dius, ostres, que bé m'ho ha passat, que feliç he sigut, com ha disfrutat, és que no té res a veure, o sigui, vull dir que ha sigut un molt afortunat. Acabes de dir que ja tinc una edat, però tu consideres que, i per això has donat el pas de tornar a provar en la voz, quan deies la primera vegada que vas intentar entrar? En coral vaig anar fa 5 anys. I quina va ser la peça?
La peça va ser una cançó de Bisbal i Chenoa, no me'n recordo ara. No me'n recordo. No té res que veure en l'estil que... No té res que veure en l'estil que has triat ara. No té res que veure. Quan cantes a duo són dues persones i t'acomodes més. Però no, quan vaig a sol és una altra forma. Toco el piano, vaig a la meva marxa, al meu ritme. Quan vas en l'orquestra vas al compàs. És distint, és distint. El teu repertori, si es tingués que analitzar el teu repertori ideal en quant a o bé títols de cançons o estils musicals, quin és el teu repertori perfecte? Mare de Déu Senyor, pues Roberto Carlos, en castellà Roberto Carlos, Albano, Víctor Manuel, Serrat, estrangeres, pues m'agradaria Stevie Wonder, està clar, José Feliciano, els Beatles, no sé, Billy Joel, tot el que siga tocar en directe és, però Roberto Carlos ha sigut per mi la meva joventut, jo escoltava Roberto Carlos i me tornava loco. I la meva nòvia i jo, la primera nòvia que vaig tindre, anaven tots els dies al bar Tostadero a escoltar a Roberto Carlos, en una Coca-Cola. Anàvem a l'institut, no estudiàvem, però anàvem a l'institut. N'hi ha molt per dir i per fer en el món de la música, a partir d'ara, en la voz senior. Creus que això serà una inversió de futur o que aquesta fama la gent s'oblida de seguida? La pregunta és bona. La veritat és que això és un principi d'algo. El que passa és que n'hi ha que treballar-ho, n'hi ha que fer publicitat, n'hi ha que treballar en espectacle, n'hi ha que donar-se a conèixer. Gràcies a aquest programa, pues molta gent ja sap qui és Jaume Costa, però també així en Gandia, pues ara estàs fent una entrevista, ja donen valor, o sea, és un... però tens que seguir treballant, no tens que quedar i mira, ja he sigut en la televisió, no, s'ha de seguir treballant, ser constant. Ma mare deia que si eres constant i perseverant, això és el secret de l'èxit. La pregunta anava, Jaume, ahir ve la segona part, perquè aquest tipus de shows de televisió que busquen a noves veus, a nous talents, el que solem dir, que es munten molts pardalers al cap, els fa que la gent es munte i no són conscients d'on estan, no tenen els peus en terra i això té efectes negatius. En el teu cas, tu saps perfectament, i sobretot en la teua llarga trajectòria, d'on estàs, és a dir, això de se li ha pujat al cap, i després del que s'imaginava no hi ha res. Això ja que tindre molt clar, veritat, en aquest món. Home, claro, n'hi ha que disfrutar de tot el que te venga sense demanar-ho, no? Però, home, jo sóc realista. A banda que sóc una persona maura en el món de l'espectacle, sé que això no és... mira, ja ha arribat... No. N'hi ha que seguir treballant, n'hi ha que seguir ensajant, preparant-te, estudiant, este diàleg, l'altre, constància. No, jo, de moment, no se m'ha pujat el cap, al revés. N'hi ha molts amics que m'han cridat i dic, és que no t'ha volgut cridar per a molestar-me. Diu, a mi els amics no em molesten mai. Clar, jo el mateix, quan volíem parlar, contactar amb vostè, amb tu, el primer que vas dir, diu, bueno, no sé si voldrà contestar-me perquè suposa que estarà ja en altres mons. No, el problema és que en els meus perfils, tinc el perfil professional, que és el del pub de València, el Rompeolas Piano Bar. Entonces, claro, jo en aquest perfil sí que entre, però les redes socials porto coral. Sí. Entonces, quan van poder arribar a contestar tots els missatges, que en va ser molts, em vas trobar en el teu, entonces te vas contestar en seguida. Jo encantat de la vida i que la gent estigui ben apretada i més encara, més plena, a partir d'ara, que això és molt bona senyal. Comentaves el negoci en València. Crec que per el que veiem de tu, eres més de distàncies curtes en el públic? Sí. Jo soc més de directe que... O sigui, quan la gent ve al pub i veu el meu espectacle, mos veu cantar, a la gent el calor que tens que tindre damunt. No, a distància res. O sigui, jo soc de directe. Punto. Un altre ambient, no? És un altre rotllo. No, a més és que tu, el que has vist en la voz, és la realitat de la meva vida. Soc un tio obert, soc simpàtic, intento ser amable, afable, perquè al fin i al cabo el que tens que transmitir és alegria,
que la gent s'olvide dels problemes un moment donat, sí. I això és el que jo faig quan canto en directe en coral. Abans ja sabes, per ja anar finalitzant aquesta xerreta, Jaume, abans finalitzaves, ja en sabes, aquest missatge, no?, a responsables d'ací de Gandia, seria un plaer, no?, un goig, però tu ja has fet sonar la teua música, la teua veu, ací en Gandia, ja tens també més de 4 actuacions. En terrassa, llocs... No ho sé, de moment no, però... T'agradaria que sí, fora... Sí. A mi m'agradaria que tornara a la música en directe a la platja de Gandia, si poguera ser, sempre dins de la llei, de la contaminació acústica, sí. I m'agradaria, evidentment, vindre a Gandia, al meu poble. Jo vaig néixer en Bellreguard, sí. Però als 8 anys me vaig vindre a la platja de Gandia i m'ha criat tota la vida en Gandia. A mi m'agradaria molt poder vindre, no com la gent creu, no com a artista famós, no, com a gandiense, a poder fer l'espectacle que faig a la Modona. Segurament, com és un espectacle de la meva generació, tots els amics i tots els companys de l'institut i molta gent que li agrada Victoriana Belén vindrien a veure'm. Entonces, per mi seria pues, trobar-me a Travolta en tota la gent que estime i que els porto en el record. No, i a més, jo crec que Víctor Manuel i Ana Belén, parlar d'ells no és parlar de generacions, perquè ells han sabut adaptar-se i atraure a les diferents generacions, i això no ho poden aconseguir tots. Pues, així no és, perquè la Porta d'Alcalà la coneix tot el món, sí. Però n'hi ha cançons, n'hi ha històries que contem a través de la música d'ells. És un espectacle musicoteatral on nosaltres contem les nostres experiències i anècdotes d'ells. Entonces, claro, jo ja he parlat amb Víctor i m'ha donat el beneplàcit, m'ha dit que perfecte, que li agrada molt la idea i el que fem nosaltres. Sí. I portem 3 anys en aquest espectacle i voldria vindre a la platja de Gandia. A la platja de Gandia no, a Gandia. Entonces li dic a l'Ajuntament, al concejal, que li faig a casa al meu representant, que faig a casa a vosaltres i a tota la gent de Gandia que vol que vinguem a Gandia. Una última qüestió, com a curiositat. Arran de la Voz en televisió estatal, el cantant o el músic que més t'ha sorprès conèixer, que tenies ganes, o no vols dir noms, el que deixen tots? No, cada un, no sé, Bustamante és un xaval, ja el veus, és un tio intenta ser simpàtic, és un tio afable, és un tio campechano, Pastora Soler és un artista, pues, ja sabem que des de menuda canta i té un estable impressionant, Rosana de prop és molt bonica, és grandota, però és guapa. I Orozco és un cachondo mental. Entonces, ens van ajuntar la fam i les ganes de menjar. Entonces, pues, ens ho van passar bomba. La veritat és... I, a més, la producció és impressionant. Ens van tractar, mare Déu, com a xiquets de Bolquerets. Tota la gent gran que n'hi havia allí, estàvem al·lucinats de veure com ens tractaven, com ens portaven. Entonces, claro, per nosaltres, que som majors, perquè la gent jove, encara que van més arreu, però... A nosaltres ens van tractar molt, molt, molt bé. Estic molt content d'aquesta edició. Amenacen tornar, això està clar. O sigui, jo tornaré perquè m'ho passe bomba. Bueno, doncs quan passes a tornar, ens crides i ho contem. Perfecte? Estem fent força entre tots. Encantat. Molt bé, Jaume, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres esta gran experiència. Un saludo molt gran a tota la gent de Gandia i a tots els meus amics i a tots els músics, que en aquests moments estem passant-ho molt mal. El món de l'espectacle estem passant mal, però jo estic convençut que cada dia que passa és un dia menys que falta perquè es comenci tot a arrencar, sinó que espero que tots, este gener, febrer i març, aguantem ja, que és l'última espentó i que vagi molt bé. I una besadeta molt gran a vosaltres i a tota Gandia, que vos porta sempre així. Molt bé. Jaume, doncs moltes gràcies. Enhorabona per tot el que estàs aconseguint i per aquest esforç i aquesta passió. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any.
Àdamo, la fibra més ràpida.